Canovelles també s'ha sumat amb diversos actes a la celebració del Dia de la Dona. Aquest dissabte, la Biblioteca Frederica Montseny ha estat l'escenari escollit per la lectura del manifest, que ha centrat l'atenció en la reforma de la llei de l'avortament i també en l'Arsal, la nova llei de règim local. L'Arsal, el fet de no poder programar les polítiques de dones des de la proximitat, et crea una inseguretat perquè se suposa que ho farà la Generalitat, diuen, o que no ho farà ningú. Llavors, nosaltres ho continuem fent, però estem en aquest punt de, que no se sap com ho podrem tirar endavant. Continuem fent perquè pensem que és necessari per la nostra societat. Un cop llegit el manifest, s'ha inaugurat una exposició creada per l'ocasió. La biblioteca fa temps que elabora mostres basades en les dones de Canovelles i aquest any n'ha escollit a 12 per parlar de viatges. Una pinzellada de què és per elles viatjar, d'un record, de quin viatge triarien, del primer viatge. Són anècdotes, petites anècdotes, però que et donen moltes pistes, no?, d'un estil de vida de les persones, doncs, que estan en aquesta exposició. La mostra es podrà visitar a la biblioteca fins a finals de mes.